Des de divendres a les 11 del matí, el pantà de Flix ha desembassat fins a 800 metres cúbics per segon al tram final del riu Ebre. Dijous, el cabal del riu es va incrementar fins a 625 metres cúbics i aquest cap de setmana ha superat els 800. La mesura ha d'ajudar a fer front l'inici del desgel i a mantenir el sistema fluvial, així com a garantir l'abastiment energètic a la ciutadania i evitar possibles talls que afectin els serveis sanitaris en el moment de crisi actual. Aquest increment de cabal s'ha notat sobretot a Tortosa. Dissabte a la tarda, el cabal del riu Ebre al pas per la capital del Baix Ebre era de 816 metres cúbics. Tot just fa dues setmanes estava sobre els 370. Aquest augment també s'ha vist reflexat en el nivell de l'aigua, que ha pujat més de 2 metres fins a situar-se gairebé als 3 metres i mig. Les xifres són les segones més altes del que portem de 2020. El 7 de març s'havien assolit els 954 metres cúbics per segon i el dia següent els 3 metres i mig d'alçada. Abans d'arribar a Tortosa, l'Ebre passa per la sud de Xerta, on es desvia l'aigua cap als canals de la dreta i l'esquerra de l'Ebre. I també ho fa per Aldover, on estan acostumats a que el riu es desborde i inunde la zona del port fluvial. Aquest cop es podia veure la crescuda del riu, però no s'han inundat les zones properes.